cap. No havia estat mai al Cuber. Com m'agrada que m'hagi portat d'excursió. No anem d'excursió, saca. Anem a fer mal. Ho sents, Rick? Ho sents? Mola de drac d'Eta, Django Anne és el teu nom. Mola de drac. Que ho sento, cap. Què deu ser, això? Aquests mocosos del bé han muntat un concert de cançonetes de dibuixos animats al fastigós club dels rarets. I què pensa fer, cap? Què pensa fer? Què penso fer? Aixafar-los al concert. Ara sabran qui sóc jo. Va, anem! Això ja s'ha acabat. Ja n'hi ha prou de sentir cançonetes de dibuixos animats. Farem alguna cosa de profit. Ah, sí? Eh? I què farem? Ja que som tots aquí... Què farem? Eh? El que farem és... Ara tots junts cantarem... Què? El senyor Pla és el millor que hi ha. Oh, quina gran idea! Home, sí, va, home, que no costa res. Feu-ho feliç. Preparats? Una, un, dos, tres. El senyor Pla és el millor que hi ha! El senyor Pla és el millor que hi ha! Bravo, bravo! Però que tontos que sou! Vinc aquí! Us destrosso el concert i a sobre em feu la pilota? Ric, ric, ric! Què mana, cap? Què mana? Aquests del Cuber són més pilotes que tu. Eh? No, més pilotes que jo no, cap, això és impossible, eh? Oh, vol que li il·lustri una mica les sabates? Va, porta cap aquí. Adéu-siau! Adéu! On vas? Cap a casa. On vas? Ah, cap aquí? Aquí. Cap allà. Anem. Adéu, adéu! Tu, mocós, que no se t'acudeixi organitzar cap supermoguda relacionada amb el club dels rarets, perquè si no, vindré jo i et destrossaré la festa. Has entès bé? Entesos? Amb els amics feu una moguda del Super 3? A l'esplai balleu Tots som súpers? A l'escola feu una festa dedicada al Fluski, la Pati Pla i la resta de la família? Explica'ns-ho a super3.cat i potser algú de la família del Super 3 vindrà a fer-vos una sorpresa.